jo crec que una cosa bona de tindre èxit i de guanyar premis i de que es reconega el teu treball és precisament que la gent que podia pensar mal del llibret o podia pensar que no era del tot encertat canvie i diga pues sí, mira, ha funcionat. Igualment jo penso que sí que n'hi havia molta gent que no estava molt d'acord, però el que vam fer és portar-lo en discreció, aleshores només la delegació de cultura i poques persones més sabien com anava el projecte, com es feia, i això va crear molta sorpresa, perquè després, clar, va ser reconegut i per sort l'impacte de la gent no va ser tan, diguem-ne, tan roi, tan a malès.